Hola, som els Meco. Avui comencem una nova aventura, un viatge a la regió d'Alsàcia per gaudir dels seus famosos mercats de Nadal. Acompanyeu-nos en aquesta aventura nadalenca i descobriu la màgia d'aquesta regió, sens dubte un indret únic i irrepetible, ple d'il·lusions i fantasia. Hem arribat a l'àrea d'autocaravanes d'un càmping car park de Viviers i hem fet 4 hores i mitja i ara són les 10:40 i ara anem a preparar el sopar i dormir ràpid, que demà també encara es queden 5 hores i pico de viatge, vale? O sigui que avui finir el dia. Hem arribat al càmping de Reykjavik. Hem tardat 6 hores des del Viviers, des de l'àrea que tenia, i ara ens disposarem a anar a Colmar a veure els mercats de Colmar. Som-hi! Hem aparcat a Colmar, on hem pogut, perquè és una carretera que va cap al poble, i res, i ara ens disposem a veure els mercats. Anem cap allà.
I can feel it in the air. It's getting colder, but yet so warm. Before we know it, it's Christmas Eve, Christmas Eve. This year, I'ma give me something special. It doesn't cost a dime, but it's precious. Hopes that I won't forget it, then I won't forgive him, no. Been thinking about you and me, another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but you. I love the snow and I love the scarves, the candles lighting the decade malls. But something's missing. I wonder what, wonder what. This year, I'ma give me something special. It doesn't cost a dime, but it's precious. Hopes that I won't forget it, then I won't forgive him, no. Been thinking about you and me, another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but you. Santa, won't you forget about it, Santa? I won't forgive you for it, Santa. Won't you forget about it?